A l'ICS treballen, l'any 2023, 53.821 persones, entre les i els professionals sanitaris i el personal de gestió i serveis. Aquesta xifra ha crescut un 2,5% respecte a l'any anterior. La seva tasca és essencial per garantir una assistència sanitària de qualitat i contribuir al benestar de la societat catalana. Totes aquestes persones són una de les bases fonamentals de l'ICS. Durant l'any 2023, un dels aspectes més destacats ha estat el procés d'estabilització, una fita que reflecteix el compromís de l'organització per avançar en l'estabilitat de l'ocupació de més de 12.000 professionals. En aquesta memòria també es detallen les accions dutes a terme i els resultats obtinguts pel que fa al clima laboral de l'organització. L'any 2023 s'han realitzat més de 200 sessions de formació sobre violència masclista i s'han atès 52 professionals per aquesta causa. Paral·lelament, s'han dut a terme 5 campanyes de comunicació i difusió per assolir una igualtat efectiva i 24 dones professionals han finalitzat el programa d'expertesa en lideratge femení que busca apropar-les als llocs de comandament. Els programes assistencials d'expertesa de l'ICS segueixen creixent i ja compten amb 385 membres, més 265 professionals dels grups d'expertesa de l'ICS. Altres agrupacions de professionals que estan en marxa a l'ICS són la comunitat cultural de l'ICS, ICS-Arts, que organitza per als seus membres activitats com ara el Club de Lectura. En la línia de potenciar la formació dels i les professionals, l'any 2023 es van completar més de 65.000 hores de formació. Es van convocar 784.220 places en diverses modalitats de cursos formatius i es van organitzar 21 jornades de visibilització del talent professional. Els seminaris web continuen sent un canal important de comunicació. La docència esdevé una de les línies estratègiques prioritàries per l'organització. L'any 2023, l'ICS va acollir més de 3.000 residents, més d'11.000 estudiants de grau i gairebé 2.000 estudiants de formació professional.